Bon dia a la vila del pingüí. Serà tu, carondes, cabrón. Sí, ja no puc dormir més, tio. Això és igual, Per en Rodri. Rodri. Xin. Mentre estàvem fora, Per en Rodri. el ratolí s'ha ficat aquí dintre, S'ho ha currat, tio. Puto ratolí, tio, m'he cagat, Fàstic que m'ha fet, tio. We're not gonna have that talk, it's already been said. I've given you my hand before, get too easily led. No, home, ara la cosa està oberta. Played my heart straight